A tocar Raúl. Controla la tirada Felipe, Auri Felipe de Pascual. La pared de Pascual y Mullor. La desviada de Pascual, va a tratar la victoria Pascual, la meta de Pascual. Gol del Olympic. Olympic 1, el 0 Pintas. Sí, bona la combinació, una volta més entre Mullor i Pascual. La passada la mola de Pascual per a que Pintas només tinga que espentar. Per a fer 1-0 el Congo, que gana el públic, que ganes tenia el públic.